El president Mas va dir: volem ser un país de referència en matèria de transparència. I el que som és un país desastrós, ja que no fem el més bàsic del que és bàsic, que és discutir els pressupostos. Per això presentem el recurs davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, perquè el que volem és que es garanteixin les regles bàsiques de la democràcia, que ens reconeguin els drets bàsics com a ciutadans, conèixer els comptes, que es reconegui els drets bàsics com a diputats, poder opinar, discutir, proposar i fiscalitzar els comptes. El govern no té la facultat de fer els pressupostos com vol. Per això hi ha poder legislatiu i poder executiu. I el que ha fet el govern és enfotre-se'n, riure's del Parlament. I creiem que això no es pot ni acceptar ni tolerar. Avui s'està retallant de forma arbitrària i sense control democràtic als hospitals, a la salut, als serveis socials bàsics. I nosaltres el que creiem és que no pot ser que en el moment que es demana una expressió democràtica com poder exercir el dret a decidir, no s'estigui respectant una expressió bàsica de la democràcia com és aprovar unes xifres i poder decidir amb una majoria parlamentària on van els números. És una aixecada de camisa el que està fent el govern de la Generalitat i la majoria parlamentària.